El Regne Unit donarà total suport a Gibraltar. Així ho ha dit el ministre britànic per al Brexit, el ministre espanyol d'Exteriors, Alfonso Dastis, en una reunió a Madrid qualificada de cordial i constructiva. Avui mateix, la Comissió Europea i Holanda havien demanat calma al Regne Unit després que un exministre conservador va dir que Theresa May podria anar a la guerra per Gibraltar, com va fer Margaret Thatcher amb les Malvines. Alfonso Dastis ha dit que no hi ha fonaments per perdre els nervis, mentre que el ministre principal de Gibraltar ha declarat que no pensen ser víctimes del Brexit. Diu que els gibraltarenys votaren a favor de quedar a la Unió Europea i ha acusat Brussel·les de permetre que Espanya els intimidi.